Tarda, jo sóc Pep Prat, sóc del Fòrum de Terror per la Memòria, una de les entitats que, de les quatre que hem organitzat això. Es tracta simplement de que a 40 anys de la fundació del règim del 78, de la Constitució espanyola, una discussió feta alguns dels que van guanyar la Guerra Civil, doncs a 40 anys estem encara amb plaques, amb el jou i les fletxes, a les façanes dels nostres edificis. Hi va haver fa 11 anys, el 2007, una llei que se n'ha parlat d'ella, dient-li la llei de memòria històrica, que amb aquesta llei ja es preveia l'anul·lació de tots els símbols franquistes. Posteriorment hi va haver una llei que va afegir, la llei de l'habitatge, un annexa que deia que a l'abril d'aquest any que estem havien d'estar totes tretes, i posteriorment, això ho explicarà la meva la companya, que ella és l'assessora del grup municipal de la CUP, doncs la CUP va presentar una moció que per cert va ser aprovada unànimament per tot el grup municipal, que pot explicar tu. I bé, el que pretenem amb això és dir que després de 40 anys de que teòricament s'ha acabat amb el franquisme, després de 11 anys de la llei de memòria històrica, que totes les lleis de memòria que s'han anat fent són per un costat totalment incompletes i per altre costat incomplides, doncs després de tot aquest temps creiem que ja no pot esperar més i que està clamant al cel treure aquestes plaques. Ja he dit, he deixat un temps de marge, perquè l'1 d'abril havien d'estar tretes amb el compromís de l'Ajuntament, i ens sembla que ja, per dignitat, no podem esperar un dia més. Hem pensat fer-ho abans de l'estiu. Si després d'aquest temps el govern Ballesteros PP doncs, li sembla bé doncs, complir-ho que va obligar, que és a treure les plaques, doncs molt bé, i si no, doncs, suposo que després de l'estiu seguirem traient plaques perquè encara n'hi ha. Hauria de dir potser que de les que ja l'ordre ens ha enviat pel Memorial Democràtic, que tenen consens, hi ha una web, hi ha totes les símbols franquistes, entre ells les plaques dels habitatges, i hauria de dir que la veritat és que potser, així dic a ull, no? De la zona aquesta que m'està, que avui anirem a fer, pràcticament la meitat estan tretes, o perquè han fet obres ja l'han tret, o perquè els propietaris ja l'han tret. Però no perquè l'administració ho hagi fet, que és la que hauria de ser responsable d'haver fet. Ja t'explicarà més el detall de la moció de la CUP. Bona tarda, jo sóc la Leida López, sóc l'assessora del grup municipal de la CUP. Bàsicament us explicaré una miqueta el periple, no? De què ha passat en aquest Ajuntament, perquè no s'ha dut a terme l'elecció que la legalitat ja contempla, i a més hi ha una moció, hi ha uns acords aprovats unànimament, com ha comentat el Pep, per la qual es comprometien a donar efecte en aquesta llei. Llavors, ens remuntaríem al 19 d'abril de l'any passat, que es va aprovar la moció, la teniu aquí, si algú se la vol mirar, això, la va presentar a la CUP, com hem comentat, i tenia 5 acords. Tenia l'acord de donar compliment a la llei de la memòria històrica, per començar, que he comentat que ja té més de 10 anys, 11 anys, que es revisés el cens del memorial democràtic, que es comuniqués a les veïnes i als propietaris dels edificis que tinguessin plaques a les façanes, que s'havia de donar compliment a la nova llei de l'any passat, del 2017, i que tenien temps fins al 1 d'abril de 2018 per revisar aquesta acció, si no es contemplaven fins i tot sancions per a aquestes persones. Després, bueno, bàsicament, el quart és una comunicació que també se'ls havia de fer, en tant que si no feien aquesta acció, l'Ajuntament retiraria d'ofici aquestes plaques, i per últim l'acord de retirar d'ofici aquestes plaques, no? Que diguéssim que a partir de la comunicació que s'havia de fer a l'abril, donar 2 mesos a l'Ajuntament per fer aquesta acció. Què passa? Nosaltres veiem que passen els mesos i no veiem accions. Fins i tot hi ha persones de la premsa que se'ns van adreçar i van dir: sabeu alguna cosa? Sabeu si hi ha hagut algun moviment? I nosaltres no teníem cap constància, llavors vam dir: ens esperarem a que venci aquest termini. I al ple de l'abril vam fer una pregunta, la consellera Estrada va preguntar que en quin estat es trobava el compliment d'aquests acords,
I la resposta, bé, va tardar una mica. L'alcalde Ballesteros va dir que literalment és que volen complir la moció, va expressar aquest interès, no, de l'equip de govern, però fins un mes després no se'ns va contestar, diguéssim, formalment, per part del conseller Milà, que ens ho va fer in voce, però m'agradaria llegir-vos una miqueta com ens va contestar, perquè crec que és molt denotatiu. Va dir que hi havia 184 plaques franquistes, per tant entenem que sí que es va fer un treball de censar, no sabem si realment és molt acurat o no, però també sabem que a l'abril del 2017 va fer una crida a la població de Tarragona per tal que si sabien que hi havia plaques franquistes ho comuniquessin a l'Ajuntament per fer aquest cens. Llavors explica això, que hi ha 184 plaques franquistes que corresponen als habitatges de protecció oficial i que hi ha l'ordre de requerir a les comunitats de propietaris per tal que les retirin. Però que el servei que se n'encarrega, que no sabem quin és, li ha comunicat al conseller Milà que quan s'incorpori un becari es procedirà a endegar-ho tot. Aquest becari no sabem si ha arribat o no, però el fet és que estem al juliol i no hem vist cap mena de moviment. Clar, aquesta resposta em sembla de poc interès, per molt que l'alcalde asseguri que això és una cosa que volen fer, creiem que potser ho volen fer, però no és una prioritat. Perquè hi ha moltes coses que els preocupen, aquesta no sembla que sigui la que és més, no? I bé, només remarcar això, que ja ha comentat el Pep, no només estem parlant d'un acord en Consell Plenari, que això potser a vegades són paraules que siguin al viento, perquè moltes vegades ens hem trobat amb mocions que estan aprovades, inclús com aquesta, unànimament, i no es porten a terme. Però estem parlant de llei. I moltes vegades reclamen que hi ha certs sectors que no complim la llei o que ens la saltem, ells són els primers que ho fan, no? I llavors, volíem remarcar això, que per molt que diguin, estan incomplint la llei i que estem a mitjan pràcticament el maximit d'aquest termini. I un cop més, només com a punt final, comentar que la mobilització popular és l'únic que realment ens garanteix que el feixisme marxi dels carrers de les nostres ciutats, perquè com veiem les institucions o algunes institucions no donen la gana. Si jo tot és per acabar, no sé si ho hauríeu preguntat, però així ja ho dic tot. Una qüestió seria que tenim previst aquestes plaques, identificar-les, documentar-les. De moment les guardarem perquè creiem que encara no hi ha un centre de memorial democràtic adequat per poder-les presentar, però ho faríem. A mesura que hi hagués un centre, no només que estiguin posades, sinó que expliqui on estaven i a quina fetge es van treure i després dels anys que ha estat la llei. Vull dir que s'expliqui la veritat. Llavors, si això existís, podríem entregar les plaques documentades amb la seva fitxa, que també està al centre del memorial, i faríem una documentació adequada. I per altra banda, si hi ha més preguntes, dic que això ens hem posat d'acord els CDRs de Tarragona, els diferents CDRs de Tarragona, el Fòrum de Tarragona per la Memòria, la candidatura d'Unitat Popular i la plataforma feixista de Tarragona, que som els que hem organitzat aquest petit recorregut, que simplement ha de sortir, ja ho hem dit, primer, per denunciar que qui havia de fer la feina no l'ha fet, i segon, per dir que si no la fan ells, la farem nosaltres, i després de l'estiu seguiríem, doncs, que sigui el poble que faci el que l'administració. Això segons el conseller Milà. Avui en teníem 9, a Tarragona hi ha moltes més. Si teníem les 9 que diem allà a Redic, n'hi ha 3 més d'aquelles dobles, aquelles que dius, això sí que és puro franquisme, el joc i les fletxes i tal. N'hi ha, ho dic perquè jo he parlat amb molta gent i la gent anem pel carrer i no mirem que hi ha plaques, però a la plaça Verdaguer, al Duell de l'Alt de Tarragona n'hi ha, n'hi ha al carrer Rovira i Virgili, n'hi ha a l'Avinguda Catalunya, en fi, i si anem a Torrefort i Bonavista ja. I com he dit abans, jo crec que potser més de la meitat hi han anat caient o fent obres a la façana o el propietari que l'ha tret, però jo crec que n'hi queden encara moltes a la taula. Potser sí que és aquest número. Això s'hauria de comprovar, veure el cens i després anar físicament a comprovar. Qui ha de demanar permís per treure? No. En tot cas, el que haurien de demanar és que es paguessin el sou que s'espaviaran ells, que l'havien d'haver tret, en tot cas. No, l'Ajuntament no em demanarà cap permís, no, i tampoc em demanarà cap permís perquè no està previst ni cap alteració d'ordre, que és el que he sentit ara,
pista per dir cap cosa de l'altre món, si no treuen les plaques els haurien de vendre. Tenim que fer una mobilització més per veure? Bueno, no sé, de moment és això com a, tret de sortida de la, campanya aquesta, que si no ho fan ells, no. I a partir d'aquí, doncs, si no això segueix igual, segurament els plantejarà més endavant no es tornar-hi, o els CDRs tenen, al cap, vull dir, fer-ho, igual en cada barri ja se l'ha de fer. De moment no hi ha previst, avui és una mica donar a conèixer el tema, denunciar això i, demà per iniciar aquest treure de plaques. Molt bé, gràcies, eh? Començarem aquí mateix, al número 8 de Palau n'hi ha una. Us ho explico tot, ja. Us ho explico tot. Estic aquí a Pare Palau, ja la primera, aquí el número 8. Rambla 122 de baix, ja, a la segona. A darrere mateix a l'edifici, al carrer Prat de la Riba, n'hi ha una altra. Després anirien cap al carrer Jaume I, a l'inici n'hi ha dues. A darrere mateix, al carrer Alguer, n'hi ha dues més. Pujarien cap a plaça Ponent, n'hi ha una al carrer Gasòmetre i n'hi ha una al carrer Lleida. Estan molt juntes. Ja, si amb això, suposo que ja se'n farà una hora o més, ja, amb això aniríem a la plaça Porcini, despediríem una mica, posarem les plaques allà, farem la foto i acabaríem per avui. Després, més endavant, suposo que haurem de continuar. D'acord? Vinga, gràcies. Para la tira, ¿no? No, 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 no
Vols dir que no faria el tira de l'altra banda, posar la bandera a l'altra banda? Jordi.
Seguís donant-li tons, seguís donant tons, sortirà de sobre. Cap a l'altre costat, que és sempre esperant. Tenim una no prevista. Hi ha una veïna que és tot un consell. Bueno, ara anem aquí a la base Corsini i despedim.